Parlava abans de bèsties, però abans de conèixer el... No sé si li ha agradat, és en bon sentit de la paraula. Només faltaria que no fos. Abans de conèixer la història del Miqui, avui anem amb el Marc, que ens va descobrint cosetes que passen a Barcelona, però clar, és que ens trobem una setmana important, aquesta festa major de la Mercè. Demà és festa a Barcelona i ja ens estem preparant pel que pugui venir. Anem a conèixer bèsties, però després coneixerem també una bèstia de la pastisseria molt estimat pel programa, que ha presentat un pastís especial per la Mercè. Però això serà després. Ara, Marc, al Born Centre Cultural. Molt bon dia. Aquí. Aquí estàs, aquí. Vet pa acá. Ja et veig. Vine cap aquí, vine cap aquí. Que ens trobem a punt d'encetar aquestes festes de la Mercè. Unes festes una mica atípiques. I jo, com heu vist, em trobo en aquest espai tan peculiar i tan especial d'aquí del Born de Barcelona, que és el Born Centre Cultural. I per què? Doncs Irene passa. Perquè ens anem a l'exposició, a l'activitat més bèstia, però més bèstia real, amb majúscules, de totes aquestes festes que duraran fins al 27 de setembre i que, com deia, seran una mica atípiques. Entre altres coses, trobarem hidroalcohol a tot arreu, haurem d'anar amb mascareta a tot arreu, seran més aviat diürnes que nocturnes, però intentarem que siguin igual de festives i alegres. I qui ho sap bé, això, és l'entrevistada d'avui, que és la Mercè. Mercè, què tal? Vinc cap aquí. Irene, vine cap a mi. Com estàs? Bon dia. Molt bé, molt bé. Molt Escolta, Mercè, tu ets la presidenta de l'agrupació de bestiari festiu i popular de Catalunya. Ho he dit bé, presidenta? No, presidenta no. Soc la vicepresidenta i delegada de la territorial de la ciutat de Barcelona. Bueno, però perquè no coneixem el president o la presidenta, jo et faig presidenta aquí ara mateix. Ja, directament. Molt bé, perfecte. Escolta, la gent encara no ho sap a casa, però els he dit que estem a l'exposició més bèstia d'aquestes festes de la Mercè. Per què? Doncs mira, perquè aquí trobareu una cinquantena de bèsties, de foc i de no foc, que estan situades a la balconada del Born, i la veritat és que, ja veureu, trobareu de tots els colors, de totes les formes, de totes les mides. Mireu, Irene, si vols enfocar aquí darrere mateix tenim el drac jove de Gràcia. Hi ha un total de 50 dracs i bèsties de tot Catalunya o de tot Barcelona? No, només de la ciutat de Barcelona. Celebrem la Mercè i la Mercè és barcelonina. D'acord, per tant, dels diferents barris de la ciutat que en una situació normal doncs suposo que estarien fent seguici, alguns treurien foc, però no. Bueno, aquest any, evidentment, només podem fer l'exposició i algunes mostres de foc, que sí que les farem al Moll de la Fusta, el diumenge 27, a partir de les 8 del vespre, que esteu tothom convidats. I, en principi és això, només podem fer l'exposició, malauradament no podem estar al carrer com ens agradaria, perquè, de fet, les bèsties i la cultura popular en general vivim dels somriures, vivim de la gent que ens ve a donar suport. I del carrer, i de la festa, i també del foc. Del foc i del no foc, i aquest any, malauradament, doncs no pot ser. Però ens hi adaptem, i un exemple d'aquesta adaptació és que els heu tret igualment al carrer, no els heu deixat als seus llocs on dormen durant l'any, i us resistiu a que per almenys hi hagi festa i es percebi en la vista. Ja us dic, durant tot el matí han estat passant escoles i les que passaran durant tot el dia. És un espai molt peculiar i molt especial en què es pot aprofitar per visitar l'espai. I escolta, a mi m'agradaria que m'expliquessis alguna d'aquestes figures que tenim aquí darrere. Doncs mira, aquí teniu el Fènix del Poble Nou, per exemple, teniu l'Estarrufat, teniu la Víbria, per exemple, que la Víbria té una història molt bonica, perquè a les festes de maig, que són les festes de maig les més fortes, diguem-ne, del Poble Nou, els nens i les nenes venen a entregar el seu xumet a la Víbria, no? Llavors, ella, quan ja té tots els xumets, està supercontenta i els hi fa una ballada molt xula, la ballada dels marrecs. La Víbria del Poble Nou, que, escolta'm, ja fa molt que he deixat el xumet. Això no vol dir que hagi deixat de xumar, però no hi deixarem el xumet amb ella, amb aquesta Víbria del Poble Nou, que espero que no ens la censurin, perquè avui, amb el tema dels mugrons, estem molt sensibles. Però, Mercè, d'entrada, ja et dic que tinguis un feliç sant demà. Molt bé, moltes gràcies. Que tinguem molta bona festa major. I saps on ens n'anem després, Mercè, en la següent connexió? A on? Ens n'anem al l'obrador del Cristian Escrivà, que ha preparat un pastís especial per aquestes festes. Perquè ja que molts ens haurem de quedar a casa o haurem de procurar fer bondat, doncs escolta, per almenys aquestes festes ens les puguem menjar. Sí o no? Genial. Doncs escolta, Clara, ens veiem d'aquí un ratet allà. Allà mateix, amassant el pastís de la Mercè. amb el Cristian. T'has fixat que últimament li ha donat molt per gelateries, pastissos i tot això, que aquí no arriba res? Jo faig una proposta i és canviar-me pel Marc.
Perquè estem aquí desengelats a plató, cada dia amb menys gent, Ara i a sí, canvi el mar cada ara sí setmana... perquè fa sol al carrer, però això al mes de desembre, però si em dius el mateix. No, canviar-me algun dia. Ara el dia ja que vagi el Cristian ara ja Escrivà, t'ho has el dia que repensat. vagi el Gelats... Però clar, no podràs gaudir, per exemple, la truita que ens fa avui el nostre estimadíssim Rafa